Què tal? Benvinguts a l'Illa dels Flamencs. Ja heu vist quina és la nostra convidada d'avui. I, de fet, jo crec que et sents còmode, eh? Tornem a no estar una altra vegada al plató de l'Illa dels Flamencs perquè allí falla molt la llum. I, a més, és que és veritat, és més cara. I en aquesta hora de la nit encara no són les 10 i encara no és barata. Júlia, com estàs? Oh, doncs pues mira, jo en comptes d'estar detrás de l'informatiu, ara estic davant. Davant. És raro, però molt contenta d'estar aquí i, bueno, de tornar a casa, que al final sempre és una alegria. Ara hi penso que quan vam fer tàndem en el seu dia, quan tu feies informatius i jo el realitzava, normalment t'he ficat aquí davant de la taula i ha sigut com tornar una altra vegada al passat, eh? No sé si te recordes, fa uns quants anys d'això. Sí, sí que me'n recordo, sí. M'he fet fer de tot, bueno. Era divertit fer informatius. Molt divertit. En aquella època. A veure, parlem del teu futur, perquè fa dies que no t'estem veient a Canal Terres de l'Ebre. De fet, no sé si has tingut oportunitat de parlar amb la gent que normalment et ve fent els informatius. Què estàs fent ara mateix? Bueno, ara vaig interrompre la meva carrera de periodisme per arrencar un projecte personal que em fa molta il·lusió, que portava en ment molt de temps. És un somni i apareix que enguany és l'any, no, de complir-los tots, i tothom també s'està tornant una mica les ganes d'agafar la seva vida. I estic muntant una llibreria que obriré al setembre aquí a Tortosa, que es diu La Irreal. Amb una llibreria que hi haurà molta gent, que a les xarxes hi haurà vist, jo vaig quedar-me, però boca badat, em queda la boca al terra, de veure quants me gustes, quants likes, quants retuits vas aconseguir al Twitter amb una foto que va compartir de les claus d'aquest local. Jo quan ho vaig veure eren 6.000 i pico, però crec que són moltes més, la repercussió que ha tingut és brutal, no? Sí, bueno, la veritat és que vaig acabar de firmar el contracte per sorpresa a mitjan juliol, i en aquell moment vaig dir, va, pujo a les xarxes socials. I va ser, bueno, no m'esperava gens la repercussió, vaig tindre el mòbil traient fum 3 dies. I va ser, bueno, un escalf, que tot i que hi hagués molta gent que no sigui d'aquí del territori, em va escriure, llibreries donant-me ànims de Barcelona, i tot això la veritat és que dona goig, no? I també dona una gran empenta a l'hora de tirar-te al món dels autònoms, al món d'obrir negoci, i al final se fa temor, però tenint aquest escalfor, que al final espero també que es traduís que en compres, perquè si no, no sobreviurem, t'he donat també molts ànims. Jo crec que si parlem de... O sigui, estava clar que el teu futur era relacionat amb llibres. De quina manera no ho sabíem, al final amb aquesta llibreria. Però està clar que la clau de l'èxit jo crec que la tens, perquè és parlar amb amor de la lectura, de la literatura. I tu sempre ho has fet en aquesta tele i ara suposo que també ho faràs amb La Irreal, no? Jo sempre he cregut que la gent que no li agrada llegir al final és perquè no ha trobat el seu llibre i perquè l'obligatorietat no de llegir. Al final, si tu comences un llibre i no t'agrada, te l'has de deixar obligatòriament. Jo sempre soc partidària de que te'l deixes i en comences un altre. I sempre pots trobar, no, el teu llibre, que i hi ha moments i moments i lectures que et poden afavorir. I la veritat és que, bueno, jo espero poder retransmetre l'amor a la literatura i als llibres que tinc jo a tot aquell qui vulgui vindre i qui vulgui passar una bona estona allí a la llibreria, perquè de fet tindrem un silló on no podrem fullejar els llibres, tindrem cadires també per poder, pues, parlar, no, dels llibres d'una forma més distesa, en amics, tindrem segona mà, tindrem un gran sortit de llibres infantils, que és molt important, i també una mica desdibuixant, no, d'aquests premis, que al final sí que els has de tindre, com el Premi Planeta o tot, però també anant a una literatura que al final, pues, bueno, pues, se té menys vista perquè són editorials petitetes, però que realment contenen històries increïbles i extraordinàries. T'anava a preguntar per si us especialitzaríeu en algun tipus de llibre concret, però perquè tindreu de tot i obert a tothom, eh? Obert a tothom. De segona mà, de tots els llibres. I, bueno, si no teniu un llibre, sempre me'l podeu demanar. No serem Amazon, però intentarem tindre el més ràpid possible. I en una atenció al client increïble. Estirem molt pendent d'aquesta obertura de la llibreria, amb molts espais, com explicaves, dins de el mateix local. Quin és el primer pas, quina és la cosa que et va portar a tirar endavant, a prendre aquesta decisió, que a més, per ser jove, sempre diuen que els joves tenen encara més risc, però tu ho has tingut claríssim des del primer moment. Què va ser el que et va despertar a dir, vaig a fer una llibreria? Bueno, és molt complicat perquè al final són pensaments personals que jo, com vaig dir l'altre dia a Twitter, no dono mai la meva opinió, però bueno, estava una mica descontenta en la línia que anava al periodisme en general, no territorial,
i necessitava desconnectar, també necessitava tindre un reset, no estava bé i dic, uah, pues ara és el moment de poder tirar endavant això. Però sempre ets a dir que des del moment que ho vaig tindre clar, Josep Maria Arasa, el director de Canal Terres de l'Ebre i Ebre Digital, me va recolzar i tingut un amor i un escalf des de Canal Terres de l'Ebre, que al final sempre dic que és casa meua i és tot un orgull, no? Me va doldre marxar, però crec que és una bona oportunitat i al final marxar en bons companys, en bones amistats i marxar també de casa, pues és com aquell que diu, no?, que sempre voldràs tornar al niu. I mai se sap, perquè ara començo aquesta aventura de llibreria, però mai se sap perquè potser al final algun dia col·laboraré en Canal Terres de l'Ebre i podré combinar les meves dues passions. Ja saps que tant com Josep Maria com tots els companys ja tenim les portes obertes aquí a la tele, a Canal Terres de l'Ebre. Parlem d'aquesta llibreria, la Irreal, que té títol. No sé si logo, no sé si... Sí. Què és el que tens, en quin punt estàs ara mateix del projecte, quan podrà obrir portes aquest local? A veure, el dia 10 de setembre volem fer una petita inauguració, si tot va bé, i el dia 13 ja arrenquem motor sense frenar. I ara mateix estem muntant els mobles, ficant-la a punt. És un procés que al final s'allarga una mica més perquè depèn de l'electricista, del pintor. Però jo crec que cada vegada quan va prenent més forma m'ha il·lusionat més i tinc més ganes ja d'obrir portes i que la gent pugui gaudir d'un espai cultural a Tortosa. Ho expliques amb una emoció, amb un somriure que se't dibuixa a la boca cada vegada que parles del tema, que és impressionant perquè demostra la il·lusió, l'esforç, la perseverança que hi ha al darrere per aconseguir aquest projecte. Què t'han dit l'entorn familiar, els amics? Mon pare no ho té clar. No? Què diu, la gent no llegeix. Mon pare no ho té clar. Ell diu, bueno, és que una cosa és d'aliments i la gent ha de menjar, però els llibres, ma mare està molt contenta, molt il·lusionada, i estic treballant, allí tindrem algun que altre referatge, però que m'acompanyarà també segur. I no res, els meus amics supercontents, superil·lusionats i sempre tothom, no?, de donar-te molts ànims i molta escalfor i al final és com que, fas el salt però fas acompanyada i no tens tanta temor, que en tinc, i respecte. Però veus la gent quan els expliques el projecte i quasi bé ho reben la mateixa il·lusió com jo ho explico. A veure, ara hi ha una altra cosa. Jo parlava al principi que és un programa de pot. Per què? Doncs perquè des del primer dia que a l'Illa dels Flamencs vam decidir que portaríem companys i excompanys de Canal Terres de l'Ebre, aquí hi ha tres preguntes que es van pensar només per una persona però que serveixen per a tothom. Temo de tindre. Jo saxo una mica el pot i tu mateixa obre i agafa una de les preguntes que si has vist el programa ja n'hauràs descobert alguna d'aquestes. I la pregunta que agafis la llegeixes i l'hauràs de contestar. A veure quina és, perquè n'hi ha tres, n'hi ha una més picant, una menys... Quina és la disfressa més original que t'has posat? Bueno, aquesta és suau, de pregunta. Sí, sí, sí. Bueno, la disfressa més original que m'he posat... Bueno, trencant, perquè era petita, crec que trencant també tots lo... Bueno, no, mira, la més original va ser... És que això és molt picantón. Vestir-me de galleta en les seves amigues, una galleta molt gran que ficava... Oi, mojo. Ara que la volia. Vam petar-ho, eh? Vas petar-ho al carnaval, i al carnaval, suposo, no? Sempre et venia aquí i dir, ai, que pogués ser la llet. A veure, jo volia preguntar-te si podries agafar una altra pregunta, perquè sempre surt aquesta pregunta, ara el realitzador m'ho deia, el Miquel, sempre surt la mateixa pregunta. A veure, hi ha més preguntes al pot? A veure, quina és l'altra? T'han temptat o t'has plantejat entrar en política? Sí, m'han temptat i m'han plantejat entrar en política, però pel meu respecte al periodisme sempre he dit que no. I anem a fer, va, que només hi queda una. Són tres només, anem a fer l'última. I així les contestes totes a la vegada. T'imagines? A veure. Al món del periodisme de les Terres de l'Ebre, has fet més amics o enemics? Uau, jo he fet molts amics, molt pocs enemics, perquè sempre dic que mai se sap el que pot arribar a passar en un futur. Però jo he fet molt amics i sobretot a la cantera periodística d'aquí a les Terres de l'Ebre són tots, són els companys. Jo trobo que no es coneix la competència com a tal entre nosaltres, perquè al final tothom t'ajuda, qui no té un cable té un micro i qui no té un micro té una targeta de memòria i te'n puc dir moltes i comptar moltes d'anècdotes en companys. I de cara a la galeria, en polítics i en gent, sempre he fet molt més amics que enemics, perquè jo suposo que, no sé, al final sempre has de ser molt simpàtica i mai se sap el que et puguis trobar i
La gent tampoc no és tan dolenta com ho aparenta. A mi, o sigui, podríem... és extraordinàriament, perquè jo una vegada vaig fer anar una roda de premsa de Ciutadans en Carrizosa, sempre diu, oh, és que aquest xic que sempre tinc molt mal lletre, clar, veus al Parlament i mala hòstia, sempre em dic. Pues bueno, mira, partim-nos de risa. I mira que jo amb Ciutadans no comparteixo res, però bueno, és molt majo, pues així un munt. La gent és extraordinàriament maja des de les càmeres. I ara et faré una pregunta que em contestaràs després si viatges o no. Ho dic perquè els nostres companys de realització puguin anar preparant el nostre següent convidat, que és un convidat que ens parlarà de viatges en breus i si podrem viatjar molt o no aquest estiu. Serà això en uns instants, però veig aquí a la pantalla, no sé si la veieu, que tenim a l'Instagram de la Irreal. Ah, mira, ara està punxada. Encara no hi ha cap post publicat, però sense haver-hi res publicat, tens 115 seguidors. Sí, a Twitter en tinc 720. Ara, mira, ara 116. A veure si s'actualitza i ja està, 116. A Twitter, gràcies a aquell post, en tinc 720. 700, quan has dit? 720 seguidors. 720 seguidors al Twitter, ja. Sense ficar res. Jo t'acabo de seguir ara a l'Instagram. A veure, anem a veure perquè la gent ho pugui veure. És, o sigui, aquest logo d'aquí, llibreria La Irreal, és inconfundible. A més, el teu Instagram que surt per aquí i tot el que podem trobar a la llibreria. Ja veurem si hi ha publicacions, si hi ha alguna cosa quan vagis avançant amb el procés d'aquest projecte. On et podem trobar? Al Twitter deies que també, al Facebook també? Sí, al Facebook de moment no, ho estem intentant gestionar poquet a poquet perquè vull ser molt curosa en les xarxes socials i en transmetre l'alegria i la il·lusió, però a partir del setembre vaig a fer una falca publicitària. Ens podeu trobar al carrer Francesc Gimeno número 5 de Tortosa, que està al centre de Tortosa, baixant el pont de Ferreries a Tortosa, al costat de la immobiliària i a la central. Allí ens trobareu molt contents de rebre-us en art d'artistes juvenils i joves d'aquí del territori penjat a les parets per donar-li també un altaveu en cultura i, qui sap, també cafè, eh? A veure, jo ara et vaig demanar una cosa. Contesta'm si vols viatjar aquest estiu, si has viatjat, que no ho sé, potser sí. No, serà tot d'aquí, per aquí el territori. I més amb el projecte que tens entre mans, no eh? No puc marxar. Doncs anem a fer una cosa. Ara, sabent que després tindrem aquí el Rubén Carcella en uns instants, tenim una pausa, res, de 30 segons de publicitat. Dona-li pas tu mateixa, però com si estessis a l'informatiu, ja que estem al plató d'informatius, com ho faries? No sé si és... A veure, com aniries una pausa publicitària d'informatius? Ara està la meva càmera. On està? Crec que és aquesta, la 2. Ui! És complicat, eh? Bueno... I tornem, res, en 30 minuts amb tota la informació... 30 minuts, no, 30 segons. Vale. No, minuts no. I tornem, en res, en 30 segons amb tota la informació del territori a l'Ebre Notícies.